El fill del Beni encara viu amb vosaltres. Això és el que vaig poder, però és que tothom està encantat amb ell i el seu nòvio. No hi ha manera de treure'l. Llavors, vull que el vigilis de ben a prop. Vull saber si va a casa seva, si parla amb el seu pare... Tot el que faci falta, d'acord? D'acord, intentaré fer-me col·lega seu. Doncs a veure si és veritat, que per això et pago. Què fots amb això? Coi, és una bruixola que em va regalar. Doncs fa 4 dies corria per Can Sarro. Al final se la va quedar l'Eli. L'Eli? Aquí que el nas de merda! I tu, lladre! Com tots els teus amics, que em tornis els 20 euros que m'has robat. Jo no t'he robat res, imbècil, i els teus calés te'ls pots fotre pel cul. Fantàstic. Molta anarquia, però fots cua al caixer com tothom per treure els diners que t'engraça pel papa, eh? Que deixis en pau, tio. Que els diners del papa no et fan tan fàstic, eh? Ei, Markus, deixa'ls, deixa'ls. No, deixa'l tu, a veure si tens collons, va, fot-te la cara. Anem, Markus, no val la pena gastar energia per aquest desgraciat. Em fa una mandra plegar la roba? A mi també. Però prefereixo plegar-la que planxar-la. Preocupis, que aquí tampoc en tenim de planxa. Que s'ha espatllat? Sí, ahir va caure al terra a la festa. I ara ja no funciona. Aquest llum el va trobar el Rosa en un contenidor. De fet, m'estranya que hagi durat tant. L'activen per armar 3 cables i ara s'han separat. I estic aquí mirant la manera de tornar-los a enganxar. El Ros també és un manetes. Quan vivia aquí sempre estava arreglant coses, però clar, ara que no hi és, quan s'espatlla alguna cosa no hi ha ningú que la pugui arreglar. Aquest és el llum que teniu a l'habitació, no? Sí, i ens anava de conya. I és l'únic que hi ha. Ai. Esteu bé aquí? Una puta mare, ell. No sap del que era viure a casa del Beni. Ho deveu haver passat molt malament, tu i el Max. A mi em sap greu per ell. L'he ficat en un munt de merders. Ja se sap, no pots triar de qui t'enamores. Jo més d'una vegada he volgut deixar el Max perquè no patís. Però no he pogut. Quan estimes algú de veritat, no pots fingir tan fàcilment que no sents res per ell. Segurament el Max hauria d'haver enamorat d'algú diferent a mi. Jo he estat a la presó i ara encara estic pendent de judici. No sóc la millor persona que podia trobar. Però el Max i jo som la nit i el dia. I de vegades les persones més oposades són les que més s'atrauen. Saps, Iago, l'altre dia quan se'n van a la llum... Collons, que veniu tard a la facultat. Sí. El Marques, que voleu fer les birres. No sé què li passa a aquest, últimament el tenim tot el dia enganxat. Potser és que li moles. Sí, segur. Home, no, que volia desfogar-se després de l'enganxada que ha tingut amb l'Ivan aquest matí, tio. Ja. Què ha passat? Què ha passat? Res, que l'Ivan és imbècil. Mira, el Marcus estava al caixer esperant que tragués pasta i el tio li ha agafat de cop i volta, no sé, com un atac i ha dit que li devien desaparegut 20 euros. Sí, sí, l'hauríeu d'haver vist. S'ha fotut histèric, l'Ivan. Sí. I una mica més i es peguen. El millor que podeu fer és ignorar-lo, eh? Vull saber què és que passa aquell. Oi, Eli?